moció 7.4, que és la presentada conjuntament pels grups municipals d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, Convergència i Unió, Partit Popular i PSC, per la retirada de l'ordre de copagament confiscatori per a les persones amb discapacitat. Té la paraula la senyora Ana Santos. No és? Té la paraula. Gràcies, alcalde. Faré jo la intervenció en nom dels quatre grups que presentem conjuntament aquesta moció, sobretot per un estalvi de temps, donat que hem d'acabar el plenari a la 1:30. Els partits del pacte que dona suport al govern de Catalunya han demostrat un escassíssim compromís amb les persones amb discapacitats quan van votar en contra de derogar l'ordre BCF 130/2014, que provoca que molts ciutadans i ciutadanes amb discapacitats hagin hagut de pagar fins un 40% més del que ho feien amb el copagament anterior. I a més, ha deixat a moltes d'aquestes persones amb molt menys de 100 euros de diner de lliure disposició, fet que, sincerament, condemna a el que és una pobresa crònica a centenars d'afectats a tota Catalunya. A més de la seva capacitat, aquestes persones veuen com no poden fer front al pagament dels medicaments, de les bateries de les seves cadires de rodes, dels serveis d'ortopèdia, dels dentistes, de les ulleres que s'han de comprar i del que és molt important, la possibilitat de gaudir del lleure i de participar a la vida social com és el seu dret. És especialment discriminatori que no es tingui en compte el greuge econòmic que suporten les persones amb discapacitat en relació a la resta de la ciutadania. Persones usuàries d'aquests serveis que es veuen desproveïdes de la major part dels seus ingressos pel fet de poder rebre un servei que se suposa els facilitarà autonomia. Això sí, traient-los tots els recursos per poder gaudir d'aquesta autonomia. I jo ara volia tocar una mica la part humana perquè parlem de persones, persones conegudes per tots nosaltres, persones que han estat aquí, en aquesta sala, participant de la vida de la ciutat i que fins i tot han rebut diplomes pel seu comportament cívic i participatiu a la nostra ciutat. Tenen noms, tots els coneixem tots. Altres governs, altres com el de la Comunitat Valenciana i el de les Illes Balears, el que han fet és revisar els ordres de pagament establint condicions més justes, mentre que el govern de la Generalitat de Catalunya i el partit que li dona suport continuen sense derogar una ordre que suposa un atac directe a l'autonomia personal i al caràcter universal de la pròpia llei de la dependència. Aquesta és una il·lusió que prediquen de fer un país nou. Aquesta il·lusió de fer un país nou. Jo els convido a parlar, a anar, sense anar més lluny, a Sant Salvador, a la residència de grans discapacitats. Estan aquí al costat. Ells els hi explicaran, els diran la situació que estan patint. Els ensenyaran les fotografies que s'han fet amb les seves cadires de rodes davant d'una retxa, perquè no poden fer res més. Persones que són actives i que venen sovint a la Rambla a passejar, a prendre un cafè abans, perquè ara ja no poden. Gràcies, senyora Santos. Grups que desitgen intervenir en fase de debat. La senyora Estrada té la paraula. Gràcies. Bé, nosaltres votarem que sí en aquesta moció, no tenim cap mena de problema, ens sembla fantàstic que s'hagi presentat. Però volem aclarir unes quantes coses, perquè pensem que té un punt bastant pervers. S'ha presentat aquesta moció, jo ja sé que avui estic fent molts amics, però és que no, crec que el que hi ha darrere d'aquesta moció no es pot ocultar. Mirin, deia la senyora Ana Santos, el partit que li dona suport, miri, nosaltres donem suport amb algunes coses i amb altres no. I amb aquesta qüestió concreta, amb aquesta moció que vam presentar al Parlament, nosaltres ens vam abstenir, vam facilitar que s'aprovés, quan la CUP s'absté i l'oposició vota en bloc favorablement, encara que es donin coses tan inversemblants com és que determinats grups que són els principals garants de la privatització després defensen els serveis públics, però en fi, és igual. Nosaltres ens vam abstenir per facilitar la seva aprovació i
i ens vam abstenir a més perquè la proposta que vostès plantejaven no anava a l'arrel del que nosaltres considerem que és el problema, que és el copagament. El mateix va passar, per si ho volen treure després, amb el tema de les ambulàncies. Nosaltres, quan es va discutir el tema de les ambulàncies, també ens vam abstenir i vam facilitar la seva aprovació, però nosaltres no vam votar a favor d'una cosa que no és la nostra proposta, i concretament amb les ambulàncies doncs, també hem presentat una proposta que va a l'arrel, o el que nosaltres considerem que és l'arrel del problema, que és el model, val? I que es discutirà. Doncs en aquest cas el mateix. Per nosaltres el problema és com s'està enfocant la qüestió que es tracta, i per tant el que s'ha d'eliminar és aquest copagament, el qual, per cert, surt de la llei de dependència del 2006 en temps del tripartit. La CUP apostàvem per modificar el model, per eliminar el copagament, i tenint en compte la demanda de la taula del tercer sector per tal de crear una comissió de treball per analitzar en profunditat l'ordre 130 i poder fer propostes de revisió crítiques, profundes, i així hem quedat a més amb una associació concreta, l'associació d'INCAT, i posteriorment doncs, ja hem facilitat amb aquesta comissió de treball del Parlament, hem parlat del Parlament, en relació a la diversitat funcional, a la salut mental, per continuar treballant. Nosaltres ja entenem que a vegades això de fer comissions de treball doncs, és en va i és tirar pilota endavant i guanyar temps, ja entenem, però no era aquesta la nostra intenció ni molt menys, i si no, no ens haguéssim abstingut. De totes maneres, nosaltres justament quan buscàvem la coherència ens adonem que qui va votar a favor d'aquella llei de 2006 estava caient en una contradicció quan es va plantejar aquesta proposta de resolució al Parlament. Però és que si ho portem aquí, en el ple de l'Ajuntament, que insistim, nosaltres votarem que sí, perquè ens sembla que una cosa que s'aprova doncs s'ha de dur a terme, vull dir, només faltaria, clar, el que veiem és que aquí, en aquest Ajuntament, s'aproven coses i vostès no exigeixen que es compleixin o que s'apliquin amb aquesta celeritat, perquè aquesta proposta de resolució resulta que es va aprovar el 30 de març i el 8 d'abril ja tenien signada aquesta moció. Llavors, ostres, està molt bé, eh? Ens agrada molt, perquè això ens fa pensar que amb els pressupostos participatius que vam aprovar o amb la taula multisectorial, multidisciplinar, o amb l'estudi de la qualitat de l'aire, doncs això també seran igual de ràpids en dur a terme, perquè portem uns quants mesos esperant, i amb això han actuat molt ràpid. Molt bé, els felicitem, a veure si s'apliquen també el cuento. I d'altra banda, també ens fa molta gràcia, ens fa gràcia, perquè els dos grups que van promoure inicialment aquesta moció, que eren el grup d'Iniciativa, el grup del Partit Socialista, són els grups que més vegades han repetit que les mocions no tenen un caràcter vinculant. Nosaltres no hi estem, o sigui, ho respectem perquè és el que diu la llei, però nosaltres entenem que quan s'aprova una moció ha de ser per aplicar-la, no simplement de cara a la galeria, i ja ens sembla bé que sembli que hagin canviat de parer, perquè les propostes de resolució en el fons són el mateix, el Parlament no s'han d'obligat compliment tampoc. Nosaltres pensem que si s'aprova una proposta de resolució, també el Parlament, és perquè s'apliqui. Per tant, com que ara estan exigint que s'apliqui, doncs també entenem que s'exigeixen a vostès mateixos, a vostès mateixes, que s'apliquin les mocions que aprovem aquí. Per tant, també ens semblava una contradicció, no? Perquè, insistim, són els grups que més vegades han dit en aquest saló de plens o en comissions de treball o fins i tot en reunions amb entitats als quals els hi han dit explícitament no cal que presentin una moció, que les mocions no serveixen per res, i això els hem sentit tothom, val? I no cal que fem referència a moments concrets, no cal. Per tant, nosaltres votarem que sí, estem d'acord, vull dir, pensem que el que caldria és acabar amb el copagament, però votarem que sí, perquè això és el que es va aprovar, i esperem sincerament que el mateix que vostès estan exigint al Parlament s'ho apliquin aquí. Gràcies. Té la paraula, me l'havia saltat, perdoni, a la senyora Sentís. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, tinc la paraula com a ponent, i que consti que en principi no pensava intervenir gaire perquè creia que la cosa pel seu propi contingut s'explicava. Em preocupa bastant que sempre que parlem de coses que afecta a gent concreta i l'afecta molt, acabem parlant més de nosaltres que no pas del problema. Me preocupa realment molt. Però ja que parlem del Parlament i del que passa al Parlament, diguem-ho tot, el Parlament, efectivament, el Parlament va presentar una proposta de resolució
que al final vam transaccionar amb el grup, grup de Junts pel Sí, vam transaccionar, que incloïa una disposició que deia que això es tractaria de cara al pressupost. És veritat. Per què? Per què? Perquè era la manera d'aconseguir un compromís per intentar solucionar això. També és veritat que creiem, des de la proximitat, que no n'hi ha prou en fiar-ho al pressupost, sobretot amb aquestes circumstàncies en què no veiem que el pressupost estigui tan lligat i sigui tan segur que el tindrem. Que això és incoherent? Doncs segurament és incoherent, però sap què passa? Que jo quan faig política el que em preocupa és ser útil, no ser coherent. Entenc que la coherència està en la utilitat a les persones a les quals intentes ajudar. Que el problema de fons és el copagament, i tant que el problema de fons és el copagament, però ara mateix, i mentre se soluciona el problema de fons, tenim un problema real que no es pot esperar a que solucionem el problema de fons. El problema real és que a partir de l'ordre que fixa com se determina el nivell de copagament, els diners de butxaca que li queda a la gent que està rebent atenció en residències geriàtriques, però en concret aquí en Tarragona, la residència de grans discapacitats, no els deixa viure ara mateix. I mentrestant, mentre s'aproven o no s'aproven els pressupostos i per tant s'inclou o no s'inclou, i mentre acabem de dir com fem el sistema social i com fem el copagament i trobem una fórmula que sigui més justa, mentrestant, volem, espero, exhaurir totes les possibilitats que tenim d'intentar que gent molt concreta no hagi de passar al mes amb 100, amb 50, amb 25 euros, perquè no hi ha dret. Escolti, i si això és incoherent, doncs sí, és ser incoherent, però és com a mínim intentar fer alguna cosa. Que no serveix per res? No, senyora, ja li dic jo, que aquí aprovem això no serveix absolutament per res, només serveix perquè aquella gent sàpiga que els hi donem suport i perquè el Parlament de Catalunya sàpiga i el Govern de Catalunya sàpiga que estem al costat d'aquesta gent i que ens sembla molt malament, perquè ho veiem, perquè els coneixem, perquè veiem com pateixen, ens sembla molt malament que hi hagi gent que hagi de passar amb 50 o amb 0 euros al mes. Ja està. Així de clar. I jo no ho aprofitaré per carregar contra ningú, ni per dir que la gent és o no és coherent, ni per explicar els problemes interns que tenim tots nosaltres aquí, en com fem, com no fem, si les mocions són o no són vinculants, etc, etc, etc. Perquè en un tema com aquest, sincerament, si li fa gràcia, doncs millor, però em sembla que no toca. I acabo. Gràcies, senyora Sentís. És molt important ser útil, efectivament. Té la paraula la senyora Guzmán. Gràcies. M'has deixat, que ara em fa por i tot parlar, Arna. No es barallin, dona, no es barallin. Sí, no, però no cal alçar la veu. Vull dir, aquí la finalitat està clara. Tots coneixem moltes d'aquestes persones que estan patint ara mateix un greuge comparatiu, que no poden ni tan sols anar a fer un cafè, no poden comprar-se unes ulleres, o bé no poden pagar-se el cinema. Doncs està clar, aquí hem de fer un front comú, no cal que ningú tregui pit ni protegeixi el seu partit, i anem tots amb una i s'ha acabat la història, no? Vinga, gràcies, no es barallin, Gràcies. Té la paraula la senyora Alabar. Gràcies, Natalia. Per començar, vull dir que em sembla molt coherent que des d'aquest Ajuntament vulguem ser exemple de celeritat i que qüestionem que un mes després d'haver-se aprovat aquesta proposta de resolució, l'ordre de copagament encara no estigui derogada. Això deu respondre a la rapidesa que com a Ajuntament mostrem la posada en pràctica de les decisions que prenem en aquest plenari. Com ara l'elaboració del pla de xoc contra la pobresa, la implementació de les beques de l'esport de base, la publicació de l'execució del pressupost, el suport a les persones amb síndrome de sensibilitat central, el llibre blanc dels equipaments, l'estudi de la qualitat de l'aire, totes aquestes propostes aprovades fa mesos per aquest plenari i que evidentment ja tenim en funcionament, oi? Però entrem en matèria. Nosaltres votarem que sí, però tot i així m'agradaria fer algunes consideracions perquè estiguin sobre la taula i que quedin evidents. Primer, que ningú intenti donar-nos lliçons de que anem a veure els afectats a les residències, perquè fa molt de temps que anem a veure els afectats a les residències i fa molt de temps que parlem amb la gent del carrer. Llavors sembla que aquí algú hi hagi anat i la resta no coneguem la realitat, no? I més la realitat del món de la discapacitat, que crec que amb aquest grup és un tema que coneixem bastant bé.
Dit això, el Govern de la Generalitat està treballant per donar un impuls a la llei de promoció de l'autonomia personal. Per tal de millorar i reforçar aquesta llei, s'ha iniciat un procés participatiu per arribar a una proposta de consens on estan implicats tots els grups parlamentaris, i això vostès ho haurien de saber, les entitats que representen el sector i les entitats proveïdores de serveis. És cert que el Govern encara no ha executat la derogació d'aquest ordre, però amb aquest procés participatiu i de negociació ens sortirà una nova proposta que serà millor en temes de copagament i llavors serà derogada l'anterior, que és amb aquest objectiu el que s'està treballant aquest debat. Perquè el copagament ha d'existir, ara no ens posem a fer demagògia i pretenguem enganyar ningú. El copagament és una part imprescindible perquè la inversió de la Generalitat, la inversió que la Generalitat fa en serveis socials es pugui mantenir. Si més no, fins que puguem gestionar els nostres propis diners, que llavors ja veurem en què els invertim, però tot i que és cert que aquest copagament ha de ser proporcional a la capacitat econòmica de la persona i aquesta capacitat econòmica es defineix en funció de les seves rendes però també del seu patrimoni i de les càrregues familiars que té. Cal buscar el millor sistema de finançament que sigui equitatiu i just i per això des del govern s'ha iniciat aquest procés participatiu. Perquè aquí el problema realment que cal destacar és que tot i que el govern català i el govern espanyol s'havien de repartir el finançament de la llei de dependència al 50-50, actualment la Generalitat de Catalunya aporta el 82,8% del finançament i el govern espanyol només el 17,2%. En els darrers 4 anys hi ha hagut una reducció del finançament provinent de l'estat espanyol en serveis socials d'un pràcticament un 92%. La ciutadania i el govern de la Generalitat estan fent un esforç per cobrir el pagament de manera sistemàtica. És així, senyora Santos, que els seus socis de govern són els que no compleixen amb la part del tracte i generen el problema a la Generalitat i a la ciutadania. Potser aquell tema de la corrupció que parlàvem abans també té a veure amb que els fons van on no han d'anar i no arriben pel finançament de la llei de dependència. Cal que tinguem en compte que si la Generalitat hagués destinat els mateixos recursos que l'Estat, un 65% de les persones que han estat ateses haurien quedat fora del sistema i no haurien pogut beneficiar-se dels serveis i de les prestacions que aconsegueixen amb l'inversió de la Generalitat en serveis socials. Cal recordar, a més, que la Generalitat dedica el 70% del seu pressupost en atenció a les persones, en ensenyament, en salut i en serveis socials. El 70%. I a més, tot això passa quan totes les administracions estan fent un esforç per estrènyer-se el cinturó. Totes? No, perquè entre el 2010 i el 2015 els ens locals van reduir la seva despesa pública en més d'un 21%, les comunitats autònomes en més d'un 13% i l'Estat, doncs l'administració central, al contrari que tota la resta, va augmentar la seva despesa en més d'un 4%. O sigui que els diners ja sabem a qui li han d'anar a reclamar. Gràcies. La senyora Os té la paraula. Gràcies, senyora alcalde. Jo seré molt breve, adelanto que nostre voto serà a favor. Bueno, una pequeña explicación de nuestros motivos es porque debemos dar apoyo, teniendo que cumplir los mandatos aprobados en el Parlamento, como ha dicho la regidora Santos, y su derogación de la BSF/130/2014, el cual ha provocado que muchas personas con discapacidad hayan tenido que pagar hasta un 40%, como bien se ha dicho aquí, más de lo que hacían al respecto en el copago anterior. Y además se ha dejado que muchos de ellos tengan solamente disponibles unos 100 euros como mucho para libre disposición. Este hecho condena a la pobreza a centenares de afectados en toda Cataluña por no poder hacer frente a sus medicamentos, servicios que se requiere, pues la discapacidad que padecen. También vemos correcto pedir al Estado el cumplimiento de la ley sobre la autonomía personal para efectuar su legítimo desarrollo. Dicho esto, estoy en armonía y en total acuerdo con la regidora Guzmán y con lo que ha dicho la señora Sentís. Tampoco hace falta enfadarse. Nuestro grupo municipal ha visitado varias veces también el centro de disminuidos de San Salvador. Tengo que citar que también tengo gente muy cercana a la que lo está sufriendo día a día, aunque no nos hayamos hecho fotos, no hayamos salido en los medios. Estamos haciendo un trabajo detrás que yo supongo que todos los que estamos aquí somos personas, que no hace falta decir yo soy más humano que otro grupo municipal. Yo pienso que ninguno se pondría en contra de tomar estas medidas
y simplemente añadir que me gustaría que, igual que por parte del señor Roca o de la señora Martínez, muchas veces se han llamado a la puerta, bueno, también otros consejeros de aquí del ayuntamiento. Yo pertenezco al Consejo Rector de l'IMSS, estoy en servicio a la persona amb vostè, a señora Santos, y me agradaría que la propera vegada la porta nostra sempre està oberta i treballar aquest tema amb aportar una mica a tots, una mica d'humanitat i de força, segurament ho faríem millor i seríem més útils tots plegats. Gràcies. La senyora Santos té la paraula. Miri, té raó una cosa, això, donat el resultat de les votacions, podia haver anat com una declaració perfectament, però jo crec que no hi havia d'anar com una declaració perquè ens haguéssim perdut el debat i que la gent de la residència de Sant Salvador, que ho estan passant molt malament, en sàpiguen que aquí, almenys durant una estona de tot el que hem estat parlant, hem parlat d'ells. Perquè la majoria de l'estona el que hem estat fent és justificar el bé que ho fa un, el bé que fa l'altre, el vot que té un, i no parlo de vostè, senyora Os. Però en aquest sentit sí que li he de donar la raó a la senyora Santís, que a vegades aquí deixem de parlar de les persones per parlar del que fan les altres persones i defensar el que fan les altres persones. Miri, jo, senyora Estrada, nedar i guardar la roba no es pot fer, Vostè o neda o guarda la roba. Això no aquí, ni al Parlament, ni a tot arreu. O neda o guarda la roba. I senyora Alabar, és que no calia que hagués posat en marxa, que hagués entrat en marxa aquest ordre. No calia. Si la seva intenció és retirar-la, perquè és que l'han de retirar, perquè és un escarni per totes les persones que l'estan patint, jo no sé per què hem entrat a posar-la en marxa. Durant quan? Durant uns mesos. I per què hi ha aquesta condició, aquesta transaccional que s'hagi de pactar amb els pressupostos? Que ja això ja ens ho han dit, eh? O sigui, si s'aproven els pressupostos, retirarem l'ordre i a més tornarem amb efecte retractiu el que se'ls ha retingut. I si no s'aprova l'ordre, si no s'aproven els pressupostos, igualment intentarem retirar l'ordre, però llavors ja no pagarem amb efecte retroactiu. Això és el que els van dir als companys, als amics i a les amigues de la residència de grans discapacitats de Sant Salvador quan van anar a visitar el Parlament, perquè és que van anar, ho saben, es van fer fotos, els van atendre, es van manifestar amb les seves posicions. I jo, com que hem de vetllar per tots els ciutadans i ciutadans, i a més hem de pensar una cosa, que les persones amb grans discapacitats, no les gens que estan amb llars de jubilats, no són tantes, són poquíssimes, estem parlant de centenars de persones. O sigui que l'efecte recaudatori de tot això no soluciona absolutament res, només fa malbé la vida d'aquestes persones. Gràcies. Passaríem doncs a la moció 76, que és la presentada pel grup municipal d'Unió... Ah, no l'han votat? Estàvem en fase de debat encara? Doncs, però em sembla que deu ser unanimitat, doncs, no? No. Jo crec que serem capaços de debatre aquesta en 10 minuts, no? Doncs, aquesta quedaria aprovada per unanimitat, si els hi sembla, la següent, per no interrompre el debat d'una moció en la visita del conseller de Justícia, aixecaríem el ple a petició del senyor Pau Ricomà. El senyor Pau Ricomà ha fet la consulta al secretari i dir si seria legal ajornar el ple fins dijous amb aquestes condicions, si s'aprovava per unanimitat. El secretari m'ha dit que sí, però vaja, demano que ho ratifiqui. Correcte, sí. Tot i que entre les potestats de l'alcalde ja la va suspendre provisionalment el ple i en aquest cas té l'obligació de convocar-lo en 3 dies hàbils, això és quan exerceix una potestat. El Consell Plenari, quan actua per unanimitat, és lliure per decidir i jurídicament correcte quan torna a reprendre el Consell Plenari. Per tant, queda convocat formalment el plenari pel dijous a les 5 de la tarda amb la continuació de l'ordre del dia i amb el compromís de respondre a les preguntes per escrit.